presentar avui doncs, és el nou conte de la faràndula, aquest conte que sempre intentem que anualment coincideixi amb Sant Jordi, doncs, eh, també perquè el conte es pugui eh, presentar durant, durant la diada en el Firal i també, com que sempre tracten els contes de peces de la faràndula, doncs, que aquesta figura doncs, eh, també ens pugui acompanyar durant tot el dia. Aquest any toca la Viseroca del barri de Benavent, una figura relativament nova. El tema del conte ens ha fet molta il·lusió, som un barri modest i petit, només 200 cases, i pensàvem que el tema aquest del conte era una cosa que estava una mica fora del nostre abast, però l'Ajuntament ens ha ajudat molt, ens ha posat les coses molt fàcils per seguir aquest procés. I la meva idea és aquesta, el 2013 el barri va fer 40 anys, vam estrenar una figura de la nova, de la qual parlaré en un moment, i vam pensar que, que seria una cosa bonica tenir el compte de la nostra faràndula, també. Ens vam posar en contacte amb l'Ajuntament i d'aquí n'ha sortit el compte que presentem avui. Uh, com sempre, l'han treballat en, Ta, en Tavi i en Charlie, eh, uh, juntament amb membres de la nostra junta, per, per, per fer-lo. Els protagonistes són les tres figures del Ferran del Barri, no només el Visaroca, que també, òbviament, que és el, mussol, el ocell rapinyaire que representa el barri que dona nom al volcà del barri, sinó que també hi ha la Margarida i en Cruscat, que són els dos capgrossos que es van estagnar l'any 86, precisament aquest any celebren 30 anys, i són els tres, eh, els tres protagonistes del conte que ens sembla que agradarà molt a tothom. Jo només dic que segueix la línia dels altres contes, que aquest és especialment, té un final obert, perquè la mainada es pugui imaginar diferents finals, cada... cada nen o nena es podrà imaginar un final diferent, i, i només dir que, que ara ja tothom ho sap i ja corre la veu que a tots els contes de la faràndula sempre hi ha algun objecte que els nens i nenes poden buscar al mig del dibuix. En aquest cas, com que en Cruscat i la Margarida, els personatges del barri són volcans, són noms de volcans, el que s'ha de buscar i que costa molt és un volcà petit que està amagat a cada pàgina, a cada dibuix que ha fet en Tavi. Uh, només dir això i que espero que que convidi a la mainada a llegir aquest i, i, molts contes. Quan fem la presentació, que serà aquest dissabte a les 6 de la tarda a l'Hospici. En, a, en aquest acte que farem a l'Hospici, tindrem a la presència en Charlie i en Tavi, firmant llibres, òbviament, per tots aquells que puguin tenir firmat. explicarem el conte, una conte de contes bastant especial, ens explicarà el conte a tots els que estiguem allà. La faran el barri, ballaran els seus valls. I, a més a més, tindrem una petita sorpresa relacionada amb el contingut del conte eh, per tots els que assisteixin allà. Eh, per saber d'aquest tracte de la sorpresa haureu de venir, haureu de venir a l'acte.